El patrimoni industrial de Cardedeu s'ha rememorat per primera vegada en un itinerari guiat i organitzat des del Museu Arxiu Tomàs Balbé. La ruta per les indústries de Cardedeu ha comptat amb petites escenes teatralitzades de la mà de l'associació Art Escena, que han fet que el públic connectés amb el passat de les indústries de Cardedeu. Avui el que farem serà un petit recorregut pel patrimoni industrial de Cardedeu, sobretot centrat en el barri de l'Estalvi. Començarem aquí a la Tèxtil, ara Tèxtil Rase, però en un primer moment Tèxtil Sant Esteve, d'aquí anirem a la Fàbrica Nova o Can Borràs, a la plaça dels Estalvis, on explicarem una miqueta, a la plaça Joan Alzina, explicarem l'origen del barri, i acabarem a l'antiga fàbrica Can Gispert, actualment al Tarambana. Una miqueta seria aquest el recorregut que farem avui. Cardedeu era poble de ramaders i agrícoles, però amb l'arribada de la llum a la nostra vila es va obrir la primera fàbrica, la Tèxtil Sant Esteve, coneguda avui dia com a Tèxtil Rase. La indústria tèxtil va comportar grans canvis entre els vilatans, que majoritàriament treballaven al camp. Amb l'obertura de la primera fàbrica tèxtil al poble, es van crear nous oficis, on les dones van tenir paper molt important. Bàsicament, del camp, vivien dels seus obradors, eren menestrals, i l'aparició de les fàbriques va fer que aquests oficis es diversifiquessin. Molta gent, sobretot moltes dones, van anar a treballar a les fàbriques, però a la vegada van aparèixer noves feines d'oficina. Ara estem acostumats a treballar en oficines, però en aquell moment van començar a aparèixer el comptable, l'escrivent, etc. És una mica, suposo, una diversificació dels treballs, dels oficis a Cardedeu. La ruta s'ha iniciat a la Tèxtil Rase i ha finalitzat a Can Gispert, al barri dels Estalvis, passant per Can Borràs, on es troba actualment la policia local. La ruta de les indústries de Cardedeu ha comptat amb un gran públic interessat en el passat de la vila en les jornades europees del passat. Quan es van començar, es diuen cases jardí.